Parla de la violència de gènere. Sí, del masclisme, sí, la violència de gènere. I el que té particular, i penso que també ho fa molt interessant, és que sempre parlem de la violència de gènere de les persones que la viuen, i en aquest cas és des del punt de vista dels pares d'uns joves en els que hi ha hagut una situació de violència. Exacte, no és des dels implicats directament, sinó de tots els danys col·laterals que té una situació d'aquestes. En aquest cas jo soc un pare i tu ets l'amic dels companys, amb la qual cosa tenim les dues generacions, però tu, diguéssim, representes la dels joves. I penso que és molt important que es parli d'això perquè dona una altra perspectiva, és a dir, que no només és el fet en si, que ja és molt important, consciència des d'una altra banda. Exacte. També parla de racisme. Sí, toquen molts temes. També es parlen de la violència, de l'educació emocional dels homes i de les dones. Què més? Home, jo penso que parla de molts temes. Això també és una obra que està plena de capes de diferents temes. D'incògnites. Encara que sigui així. I el format és des de la incògnita.